Benvinguda a aquesta nova meditació guiada. Aquí t'acompanyaré per observar els pensaments. Si estàs en un moment en què els pensaments van i venen sense ordre, aturar-se un moment i observar aquests pensaments ens pot ajudar a observar-los amb més claredat. Ens pot ajudar a posar ordre en la nostra ment. Observar aquests pensaments amb distància potser ens dona una altra visió que no havíem percebut d'un problema o de qualsevol altra cosa. Poden ser pensaments del passat o pensaments sobre un futur que encara no ha arribat. Asseu-te còmodament i anem a començar. Comença per col·locar bé el teu cos. Les plantes dels peus en contacte amb el terra. La pelvis ben arrelada sobre la superfície en la que et trobis. L'esquena ben dreta i les cervicals ben estirades, projectant la coroneta cap al sostre. Les mans les pots col·locar descansant sobre les cames. Inhala i exhala. Ara només has de respirar. Abans d'observar els pensaments, relaxarem el cos i la ment. Comença a portar l'atenció cap a la respiració. Inhala i exhala, sentint tot el procés de cada inhalació i de cada exhalació. No intervinguis en la respiració. Deixa que el teu cos respiri naturalment, sense modificar el seu ritme. Només respira. Molt bé. Ara posa l'atenció en el teu cos.
i observa la postura en la que et trobes. Observa si hi ha algun punt amb tensió, si hi ha alguna molèstia, i posa-hi la teva atenció. A través de la teva respiració pots relaxar aquest punt i afluixar-lo, desfent qualsevol nus que hi pugui haver en el teu cos. I amb el cos en calma i en total quietud, ha arribat el moment de donar pas a la ment. Visualitza en la teva ment una pantalla, com si fos una pantalla de cine. Una pantalla completament en blanc. I ara observa els pensaments que es van projectant. Les imatges, les paraules dites, les paraules no dites, situacions que han passat, situacions que vindran. Dona permís perquè vagin apareixent aquests pensaments i observa'ls en aquesta pantalla, com si estiguessis veient la pel·lícula que explica la història d'algú altre. Observa tot el que vagi venint, sense jutjar, sense comentar res. Només observa. És possible que algun d'aquests pensaments t'arrossegui i acabis interactuant amb els elements que es projecten en aquesta pantalla. Si t'adones de que això passa, torna a portar l'atenció a la respiració i fes un parell de respiracions profundes per tornar a connectar amb la teva presència. Inhala i exhala. Fes-ho de manera conscient. I després, continua observant els pensaments que van passant.
Hi ha pensaments que persisteixen. Si això passa, observa aquest pensament. Dóna-li el seu espai i pregunta-li: què tens per a mi? Quin aprenentatge n'he de treure de tu? I observa. Potser en treus alguna cosa o senzillament el pensament acaba passant. A mesura que vagis observant i concedint l'espai que necessita cada pensament, el seu ritme anirà afluixant-se, concedint-te petits espais de silenci. Potser són només uns petits segons. Observa aquest silenci. I a mesura que vagis observant aquest petit silenci, s'anirà allargant cada vegada més. I entre pensament i pensament, tindràs aquests petits oasis de calma. Aquí acaba la meditació d'avui. Observar els pensaments amb calma. A vegades no resulta un exercici fàcil, però no hem de desesperar. És tan senzill com respirar i observar. Observar el que els pensaments tenen per dir-nos. Observar les emocions que ens provoquen aquests pensaments i deixar-ho anar a través de la nostra respiració. Moltes gràcies per confiar una vegada més en Olivia Men per a les teves meditacions. Namaste.